Molt bona tarda a tothom. És un plaer estar aquí. Alcalde, alcalde, autoritats, amics i família, encara que sigui una fórmula de compliment, us ho dic de tot cor. Em sento molt honrada i agraïda de poder disposar d'aquest espai privilegiat per la paraula, de poder-me adreçar a tots vosaltres en un dia que inaugura les festes de la Mercè. Ens calen rituals. Ens calen rituals per mantenir l'alegria. Si és necessari, ens hem de forçar a celebrar tot el que es pugui celebrar. Les festes són tan importants com la part més seriosa de la vida. Ho dic perquè vivim uns temps, per donar-me l'expressió tòpica, un present que és, en molts aspectes, tremendament fosc. Ho sap molt bé l'alcalde de Kíev, que amb la seva presència avui ens fa pensar en tots els ciutadans que representa, assetjats dia a dia pel monstre sense sentit de la violència més extrema, el monstre de la guerra. També som conscients de les convulsions que fan trontollar el món els milers de persones de pell fosca que fugen de conflictes oblidats, aquells que no surten mai a les telenotícies, i s'ofeguen en aquest mar del mig que alguns tenim la sort de gaudir a poques passes d'aquí. Massa sovint, la nostra solidaritat i empatia amb les víctimes discrimina per un element tan aleatori, tan random, que diuen ara els petits, com és el fet de tenir més o menys melanina. Aquest biaix es pot corregir si canviem la perspectiva i ens acostem a les persones una a una amb els seus noms i cognoms, les seves històries particulars. Si escurcem la distància de la deshumanització, de seguida veurem que els altres, en realitat, som nosaltres. Si no em creieu, només cal que us poseu en la pell d'una mare que a bord d'una fràgil embarcació s'aferra amb força al seu fill mentre espera que li arribi l'alè d'un horitzó europeu on pugui viure en pau. Warsane Shire ens ho va dir molt ben dit a Home. No one puts their children in a boat unless the water is safer than a land. Ningú puja els seus fills en una barca si no és que l'aigua és més segura que la terra ferma. També saben que aquests temps són foscos els devastats per les inundacions i els terratrèmols. Jo que vaig créixer en un poblat remot, en una casa de tova encalada de blanc, construïda amb les mans aspres dels meus avis, i aquest fet m'omple d'orgull, com una arrel profunda i robusta, jo que fins als 8 anys vaig viure en una cultura que els antropòlegs haguessin titllat de primitiva, vaig aprendre que fins i tot en les situacions més terribles s'ha de celebrar. Compartir el goig d'estar vius amb els altres. Contagiar-nos els uns als altres el que Erich Fromm deia que feien les bones mares i que també podeu fer els bons pares. Que no només ajuden a sostenir la vida, sinó que transmeten la necessitat d'alegrar-nos, de celebrar el mateix fet d'estar vius. I deixeu-me ratllar una mica la cursileria, perquè algunes de les persones que avui sou aquí, vosaltres sabeu qui sou, formeu part d'una família biològica i ecològica que m'apuntala i em demostra que sí que és possible agafar-nos els uns als altres, que sí que és possible recolzar-nos els uns als altres, tenir-nos. Celebro avui que ens tenim i us animo a tots a celebrar que teniu els vostres, la xarxa imprescindible que necessitem per continuar vivint i per gaudir de la festa. Com els nadons que somien adormits abans de fer-ho desperts, jo somiava a Barcelona, la ciutat inabastable, terriblement desitjada però impossible. Inabastable perquè sempre ha estat molt cara. Però també perquè Barcelona, per mi, ha representat la llibertat. I durant molts anys, la llibertat només era això, un somni molt llunyà. Són moltes les mores de la perifèria, o de la perifèria de la perifèria, o de la perifèria de comarques, de barris que semblen apartats de tot, on els valors de la democràcia i la igualtat
si es colen per escletxes molt estretes. Són moltes les que hem tingut i tenim en Barcelona una mena d'eldorado de la independència, l'emancipació individual i la llibertat. Un lloc on no ens conegui ningú, on ningú ens compti les passes, on hem estat i a quina hora hem sortit, com n'és de llarga la túnica que cobreix els nostres pantalons i si ens hem posat rímel o si hem parlat amb un noi cristià. Un lloc on no es puguin crear rumors que es converteixen en presons de paraules d'abast internacional, perquè sempre hi ha qui trucava al Marroc per explicar a la família la conducta indecorosa de la filla de fulanet. Sempre som filles d'algú o dones d'algú. Hem de treballar molt per guanyar-nos el dret de ser anomenades amb el nostre propi nom, sense ser un complement de cap home. Doncs us deia que jo m'imaginava recorrent aquests carrers que volia fer-me meus sense haver-los trepitjat, vivint les experiències que sabia que altres persones vivien. Una vida que no era el meu abast, com no ho és ara mateix per moltes dones, tancades en les més diverses reclusions. M'ho vaig pensar molt i vaig anar venint a poc a poc. Primer, marxant de Vic per viure un temps a Granollers, ciutat que em va donar una feina estable per primer cop a la vida, i on em vaig sentir integrada i vaig fer amics, però, ai, Barcelona em continuava cridant. Potser teníem una mica de raó els meus veïns, tant de Vic com de Granollers, quan m'alertaven sobre la vida inhòspita a la gran ciutat. El soroll, després he vist que no és tan gran, no? Barcelona comparat amb altres llocs, però el soroll, la contaminació, les presses, i em deien, saps que no sabràs ni el nom del teu veí? Us he de dir que he tingut sort, no sé si és casualitat, però en tots els pisos que he viscut a Barcelona des que vaig arribar, he sabut el nom dels meus veïns i hem tingut una relació cordial, ens hem saludat i tingut converses a peu dret perquè la ciutat som els qui vivim i de nosaltres depèn de com ens comportem, la ciutat tindrà un caràcter o un altre. Volem que Barcelona sigui una ciutat hospitalària i acollidora? Doncs siguem-ho cadascun de nosaltres en cadascun dels nostres actes. Molt abans de venir a viure aquí, jo ja havia tingut experiències barcelonines. La primera de totes va ser en aquell primer viatge que canviaria les nostres vides per sempre. Però no ens hi vam aturar gaire aquí. Només vam canviar d'autocar, de l'autocar de Màlaga al tren que anava cap a Vic. Després havia hagut de baixar a Barcelona per fer papers, per renovar el permís de residència, que és com renovar el dret a ser el que ja érem, d'aquí, del nostre carrer, de la nostra escola, dels nostres amics. Ja és curiós que necessitis un certificat per demostrar que existeixes i que cada 2 o 5 anys hagis de renovar aquesta existència. Però a nosaltres no ens feia res perquè venint a fer papers veníem a Barcelona i això era tota una aventura. De tant en tant també havíem d'anar al Consolat del Marroc per renovar no la residència sinó l'origen. I sempre havíem de fer cua, moltes hores de cua, tot arreu, moltes hores de cua. Si a la delegació del govern ens sentíem estrangers al lloc on vivíem, al consolat ens sentíem estrangers respecte al lloc d'on veníem. Perquè ens parlaven en àrab, que era una llengua que no enteníem, i feien servir un llenguatge molt estrany per nosaltres. El de les institucions administratives, que representaven un règim autoritari acostumat a tractar la seva població com a súbdits dignes de ser sotmesos. Els adults no ens van explicar mai quin era l'origen de la incomoditat i el desassossec que ens provocava anar al consolat. Vam haver d'investigar molt per descobrir què amagava el seu silenci traumàtic. Persecucions, assassinats, desaparicions, gent enterrada viva en fosses comunes perquè havien sortit a protestar contra l'encariment del pa. Aquesta era la mena de coses que callaven. Tot i això em diuen que tot ha canviat molt al consolat, que ja no fa por anar-hi. Jo no ho sé perquè fa molts anys que no hi he posat els peus, perquè una de les millors coses d'obtenir la nacionalitat
és poder-te oblidar de validar cada 2x3 la teva existència o la teva identitat i estalviar-te les cues, esclar. No us cregueu els autoproclamats portaveus de les inventades comunitats. Els immigrants i els seus fills, el que volem no són ni fires de la diversitat, ni reconeixement de la nostra singularitat. No hem vingut aquí a ser les pastilles de caldo del plat principal. No hem vingut aquí a que ens reconeguin la nostra particularitat. El que volem és viure amb els mateixos drets que la resta de ciutadans. Tenir garantida la dignitat mínima per sentir-nos part de l'espècie humana. I a casa, si de cas, ja veurem si fem cuscús o paella, tal rodó o tagín. Perquè aspirem a ser ciutadans i no poble o tribu o comunitat o creients o identitat, el que més esforços dediquem és aconseguir la nacionalitat, que ens permeti viure en pau per ocupar-nos dels petits o grans problemes que té tothom. Guanyar-nos el pa, educar i cuidar els nostres fills, veure'ls créixer amb salut i poder gaudir i que ells puguin gaudir d'una dignitat ja guanyada que serà, sens dubte, l'herència més preuada que es podrem deixar. Deixeu-me tornar al meu desig de Barcelona, que movia no només l'anhel de llibertat, sinó una altra experiència molt concreta, molt particular, que no passava ni per la delegació del govern ni pel consulat. Aquesta ciutat no m'era ni aliena ni la veia com a inhòspita, perquè els seus carrers i les seves places estan impregnats d'un pòsit espès i divers que han creat i sedimentat tots els escriptors que han construït Barcelona amb els seus textos. Hi ha una Barcelona molt sòlida, molt real i viva a l'imaginari dels lectors. Encara a dia d'avui, exactament 13 anys després d'haver-me mudat a l'Eixample, no, sempre pregunto el mateix, però ni visc al Raval ni he viscut mai, continuo percebent la ciutat en dues dimensions que se sobreposen i es barregen. La dimensió dels records reals, dels fets que m'han passat de debò, i la dimensió dels records llegits. Si recordo les meves passejades de l'edifici central de la universitat cap a les Rambles, sempre em penso en el Josep Pla que aprenia a escriure escrivint el quadern gris, perquè li havien anul·lat les classes per l'epidèmia de grip. I es queixava que la pensió on s'estava no li feien el llit. I sempre penso que li diria el mateix. I per què no se'l fa vostè mateix, senyor Pla? No hi ha pensat? Jo no prenc mai una canya a la plaça del Diamant sense lamentar que la pobra Natàlia Colometa segueixi allà plantada, reprimint-se les ganes de ballar. Baixo pel carrer Aribau i m'acompanya l'Andrea, de la Carmen Laforet, amb l'estómac encongit per la gana i el desassossec dels primers anys de la vida adulta. Camina al meu costat i m'agafen ganes de comprar-li jo les flors i que es gasti els diners en un bon àpat. No sé des d'on m'arriba, però de vegades sento el repic incessant de la màquina d'escriure de García Márquez. O vaig de bracet de la Roig i la Maruja Torres amb un cartell que diu «Jo també sóc adúltera». Salvat Papaseit, des del seu llit, em recorda sovint que em deixi besar i besi jo també i no mori sense altre fruit que l'oreig en Magalta. L'emoció del que he viscut a Barcelona i l'emoció del que he llegit sobre Barcelona tenen exactament la mateixa intensitat i fan que la ciutat sigui molt més del que es veu a simple vista. Per sort, de vegades, l'imaginari se sobreposa a les parts menys agradables del nostre paisatge i permet renovar el desig i l'amor. Amb totes les crisis que vulgueu, és clar, no dic que sigui fàcil viure a Barcelona. La literatura, per sort, ha tatuat amb les vides de personatges reals o inventats, places i carrers, edificis, pedres, ciment i llambordes. Però tornem un moment al meu desig a Barcelona. Jo somiava fer com els meus companys d'Institut de Vic, que venien aquí per la universitat. Compartir pis, aprendre a conviure amb desconeguts, quan la roba no marxa sola miraculosament cap a la rentadora i els dinars i els sopars no són a taula com per art de màgia.
Créixer sense la vigilància protectora de la família, sabent que el cap de setmana podrem tornar al refugi càlid de la llar d'origen, mentre de dilluns a dijous s'assaja la construcció de la llar pròpia projectada a futur. Però, clar, no tothom es podia permetre aquesta possibilitat. Les festes de dijous a la nit no eren patrimoni de tots els estudiants, perquè molts ens havíem de conformar a anar i venir en transport públic. En el meu cas, en la vella locomotora de la línia Barcelona-Puigcerdà, que és tota una experiència. I no només per les limitacions de l'economia. Jo vaig arribar a la universitat gràcies al meu avi Ibnaïssa, que no va sortir mai del poble, però creia que només podem progressar si tenim una educació, una bona educació. Però el meu pare, això de deixar que una dona sola agafés el tren i vingués a un lloc on podia fer el que li donés la gana, doncs era una cosa que no podia suportar. La llibertat de les dones fa tanta por que sovint ens prohibeixen les coses que no semblen importants, les que no suposen per si soles un desafiament a l'ordre establert. Ara potser riureu, però si faig un llistat de les coses que més gaudia quan venia a Barcelona i tenia una mica de temps entre classe i classe, veureu que no eren activitats precisament perilloses. Passar hores a la biblioteca de la Facultat de Filologia. Era molt avorrida, no ho trobo, ara llegint la llista. O a la Libri, o a l'Altair, imaginant tots els llibres que em compraria el dia que pogués, que tingués diners per fer-ho. Anar a l'aula d'autoaprenentatge d'idiomes i posar-me vídeos en versió original. Penseu que no hi havia internet, eh? Passejar sense rumpes, bueno, sí que n'hi havia, però no teníem tothom internet. Passejar sense rumpes carrers, deixar que els peus em portessin i perdre'm o deixar-me perdre expressament i gaudir de la sensació de fusió amb la ciutat, com si els límits del meu propi cos es desdibuixessin entre la multitud. Entrar al Corte Inglés i que les dependentes no em diguessin «¿Qué quieres?». Passejar per aquesta part més antiga de la ciutat i seure a la plaça de Sant Felip Neri, on el xivarri dels nens que la tenien com a pati es barrejava amb l'esclat d'un bombardeig que ha deixat cicatrius ben visibles. Escoltar el mar de llengües que són la banda sonora d'aquesta ciutat. Encara ara, aquesta és una de les meves aficions secretes. Parar l'orella, intentar esbrinar la procedència dels parlants que deixen la seva veu com un rastre sonor que es va barrejant en una melodia pròpia. Hi ha accents de tot el territori de parla catalana, castellà de tota Espanya i d'Amèrica, llengües d'arreu del món. Fins i tot, i sento de tant en tant, la meva primera llengua materna, aquest idioma gairebé secret que és l'amazic del Rif. Aquesta tarda mateix m'he endut una alegria perquè he sentit dues dones parlant la llengua de la meva mare anant pel carrer Balmes. Ha estat una alegria. Aquestes eren les meves modestes aspiracions de llibertat, però fins i tot això m'ho van acabar prohibint, perquè una dona sola pel món, ja us ho he dit, era un fet insòlit a la meva família. I al final no em va quedar més remei que afrontar el trencament. A dia d'avui, i aquí mateix, hi ha moltes noies que es veuen obligades a fer la tria més dolorosa que se li pot demanar a un ésser humà. Escollir entre llibertat i pertinença. Entre ser qui ets i assumir el preu que et faran pagar o sotmetre't per continuar formant part de la teva família, del teu grup. Quan penso que hi ha noies joves que han nascut aquí o que han vingut de petites, que han de passar per aquest tràngol tan injust, quan hi penso, elles que estan educades en democràcia, vivint en un país que, per sort, i esperem que continuï així, tolera cada cop menys el masclisme. Quan penso que elles han de batallar per guanyar els drets que altres dones ja tenen guanyats. Sento una ràbia
Bueno, ja me la coneixeu, la ràbia que sento. Sento una ràbia que em propulsa cap a la pàgina blanc, cap a les taules rodones i conferències, cap a qualsevol lloc on pugui dir aquesta veritat que sembla que ningú vulgui escoltar. Estem acostumats a pensar la manca de llibertat en la seva versió més terrible, que et tanquin a casa, que no et deixin sortir, que hagis de demanar permís per fer-ho, per tot. Però en realitat el sotmetiment comença per coses petites, aparentment insignificants. Perquè ets dona no pots portar pantalons, per exemple, o no pots anar sola pel carrer, o no pots sortir de casa sense tapar-te. Tot i que han passat molts anys que jo puc anar per aquesta ciutat vestida com dona la gana, no oblido mai el preu que m'ha costat poder-ho fer. Ara mateix hi ha moltes noies, perquè Barcelona és un lloc, és el primer lloc on han pogut caminar amb el cap descobert. Diria fins i tot que hi ha un turisme important de joves que quan arriben a Barcelona es guarden el tros de tela al bolso i es deixen anar els cabells i no es poden creure que no passi absolutament res, que el món no s'acabi. Hem estat educades d'una manera, les mores catalanes, que deia la filla d'una amiga meva, i les mores en general, sobretot des del gran retrocés que hem viscut a partir dels anys 80 amb el fonamentalisme identitari. Hem estat educades en la idea que si un sol pèl s'escapava de la tela que cobreix els nostres caps, tot se n'aniria en orris i es desfermarien les pitjors tempestes. Però mireu, aquestes noies amb les seves melenes al vent que no deixen de mirar el seu propi reflex en cada aparador, senten una alegria inaudita, inimaginable per les persones anònimes que les envolten. L'alegria de la llibertat de les coses que no semblen importants, que és la veritable llibertat. Per això dediquem tants esforços i tantes energies a treure'ns del cap el que per a algunes persones no és res més que una peça de roba. No ho és una simple peça de roba. Si fos una simple peça de roba, els predicadors misògins no dedicarien hores i hores a analitzar i establir com ens hem de vestir. És, en realitat, un símbol molt poderós de sotmetiment. Ens ho va dir una advocada iraniana que ha passat llargues temporades a la presó precisament per defensar els drets de les dones i les nenes, per alçar la veu contra les injustícies. Nasrin Sotoudeh va dir: "Si ens poden obligar a portar aquest mig metro de tela, podran fer amb nosaltres el que vulguin." Doncs sabeu què? Que no deixarem que això passi. Ni mig metro de tela, ni un mil·límetre de la nostra llibertat. Com us he dit al principi, aquest és un espai privilegiat, un altaveu que la ciutadania, a través de l'alcalde, m'ha concedit. I jo, que ara visc una vida confortable i lliure, no puc fer com si no sabés que hi ha dones i nenes en aquesta ciutat que pateixen. No puc mirar cap a una altra banda i dir-vos paraules boniques, no entrar en el que sovint és titllat de polèmic. Per mi és molt sorprenent, de debò. És molt sorprenent que a dia d'avui defensar els drets fonamentals a Barcelona i no a Teheran sigui considerat polèmic. Que les persones que anomenem la violència i l'opressió, la discriminació i les injustícies, siguem incòmodes, ens vegin com a conflictives i fins i tot molestes. Us incomoda que us expliqui que hi ha nenes en aquesta ciutat que no poden aprendre a nedar ni anar d'excursió? Que creixen creient que només són valuoses si es tapen? Us molesta que us digui que hi ha adolescents preocupades per la seva virginitat? Dones joves que estimen persones prohibides amb culpa i pagant el preu del desterrament familiar? No us agrada que us digui que hi ha dones que s'esforcen a presentar les credencials
el certificat de bona conducta vestint-se de manera decent, això que ara en diuen modest fashion, per poder tenir dret a sortir de casa? Que hi ha noies terriblement espantades davant la possibilitat que les duin al Marroc o al Pakistan i les casin amb aquell cosí que necessita papers? Us incomoda tot això? Doncs imagineu-vos com les incomoda a elles. A mi el que em sorprèn és que alguns us molesti més que anomenem aquesta realitat que aquesta realitat mateixa. No em demaneu que miri cap a una altra banda. Ja n'hi ha prou de sacrificar les vides de les nenes i les dones en nom de no sé quina entesa de civilitzacions i cultures. En nom d'una idea d'inclusió que ens expulsa de nou a nosaltres, les dones, de la condició d'éssers humans de ple dret. I a les que ara mateix viu aquesta situació, que us veieu forçades a triar entre la vostra llibertat individual i la pertinença i el vincle amb el vostre origen, no us deixeu enganyar. No deixeu que us sotmetin a aquest xantatge injust. Teniu dret a ser qui sou i aspirar a ser lliures perquè cap de nosaltres no ha nascut per sotmetre's. No som traïdores ni reneguem de la nostra procedència per voler la independència. A vosaltres, a les que esteu en aquesta cruïlla, us diré una veritat molt dura que he pres amb els anys, amb l'experiència. Si us volen lligades, si us volen agenollades, si us volen escapçades, retallades, modificades, encaixades en un moll estret i asfixiant, és que no us volen. Busqueu, com vaig fer jo, una família que us accepti tal com sou. Que no només us faci petites, sinó que us faci sentir molt grans respectant la vostra dignitat. Barcelona serà la ciutat de la llibertat, com ho ha estat per mi, si protegeix, promou, difon i garanteix els drets de les dones i les nenes. Hi ha moltes maneres de fer que aquest somni de llibertat quedi en no res o que fins i tot es converteixi en el pitjor dels malsons. Per cert, i perdoneu pels que han hagut de fer la subtitulació perquè això no ho tindran, però l'explotació sexual no és una feina, és un malson. És esclavatge i és explotació i és la vergonya de qualsevol ciutat que es tingui per lliure i democràtica. La precarietat, els salaris baixos, els problemes d'habitatge, sembla que la llibertat a vegades sigui tenir un contracte de 5 anys de lloguer, fan que l'accés a Barcelona sigui impossible. Aquesta ciutat no es pot permetre continuar expulsant els seus habitants cap als marges amb la centrifugadora que crivella els barcelonins en funció del seu poder adquisitiu. Aquesta tampoc serà la ciutat de la llibertat si ens deixem entabanar pels cants de sirena del comunitarisme. Amb tots els seus defectes, la democràcia és la millor opció que tenim per escapar dels lligams atàvics de la tribu, sigui cultural, religiosa o de procedència. Sé que hi ha qui se sent sobrepassat per l'angoixa gairebé existencial de l'hiperindividualisme. I per això contempla amb nostàlgia miop les bondats de les comunitats, organitzades al voltant d'una religió, una identitat o qualsevol altre element. No podem viure deslligats els uns dels altres, però l'antídot contra la soledat no desitjada, autèntica pandèmia a Occident, no és tornar a les organitzacions basades en el nosaltres contra ells, sinó rescatar i fomentar la més oblidada de les nocions republicanes, la fraternitat. Aquesta no serà tampoc la ciutat de la llibertat si no tenim espais de trobada per al debat i l'intercanvi d'idees i una xarxa forta de relacions que ens permetin emparar-nos en cas de necessitat.
Si fem un cop d'ull a les condicions de vida de la gent gran, és evident que per a ells aquesta no és una ciutat de llibertat. A mi encara em xoca, potser no m'he acabat d'integrar, que les persones de més edat els parlem de tu, que no les escoltem, que hagin passat a ser una massa indiferenciada, la dels vells, que sovint aparquem en residències i llocs on ningú vol mirar. Com si el fet de complir anys et despullés de la teva pròpia personalitat, de la vida que has viscut i tot el que has fet. És estrany, ho és per mi, que aquesta experiència sigui tan poc valorada. Quan la humanitat ha progressat gràcies a la transmissió no només dels coneixements, sinó de les conclusions que cada persona ha anat traient de la vida que ha viscut. Jo tinc sort, suposo que per el fet de ser escriptora, d'haver-me trobat amb moltes dones que m'expliquen coses. Les dones que m'expliquen coses, ho sento molt, però són molt més interessants que els homes que m'expliquen coses. És un fet. I els relats de les seves infàncies, d'aquestes dones grans, dels seus records, dels seus neguits i preocupacions, constitueix també un altre pòsit, potser no tan conegut com la dels escriptors famosos, però és una capa que fa que la ciutat es converteixi en un autèntic tapís d'històries. Si teniu sort, i encara teniu avis, deixeu el mòbil i pregunteu-los coses. Escolteu una visió del món única que s'extingirà amb ells quan no hi siguin, a menys que valoreu aquest llegat i el conserveu com el més preuat dels tresors. Reconeguem-nos, doncs, escoltem-nos i escoltem-nos tots els que fem Barcelona i celebrem que podem estar junts i lliures. Visca Barcelona, visca la llibertat de les dones i visca les festes de la Mercè.